Començant per les blanques i alternativament, els jugadors aniran posant les seves 7 fitxes en joc, d'una en una, sense repetir-ne cap i per l'ordre que vulguin. Es pot anar al segur, es poden fer parelles, o fletxes o laterals, però sense que hi hagi el premi de repetir tirada. Per aquest motiu no es poden fer trios. En aquesta fase inicial no s'apliquen les normes de l'1, ni del 6. Però sí que hi ha el límit de 3 assegurades. Si per aquesta raó un jugador no pot posar una fitxa en joc, continuarà tirant fins que ho pugui fer, sense que aquestes tirades comptin com a faltes. Quan tots dos jugadors han posat les seves 7 fitxes en joc, ja poden moure a cada tirada la fitxa que vulguin, ja sigui per atacar, per defensar-se o per formar figures.